El lema Més que un club, abanderat pel Futbol Club Barcelona, també valdria per l'entitat gironina del GEC. I és que, a banda de les moltes seccions esportives que aglutinen les seves instal·lacions, el GEC ja en els seus inicis tenia un component social més enllà de l'esport de competició. El club va néixer com una entitat excursionista, com moltes hi havia arreu de Catalunya en aquell moment, fruit d'un ambient molt catalanista i molt arrelat a la terra i als costums. I a partir d'aquí va començar a créixer, no? Van començar a afegir-se tota una sèrie de seccions i d'activitats esportives i culturals, fins a arribar avui dia que estem sobre les 20 seccions entre culturals i esportives. Abans era l'excursionisme és l'únic esport, com aquí diu, que es feia aquí a Girona, però després, quan es van entrar ja les seccions esportives, hi ha hagut handball, per exemple, que ha estat a la Sobal, el hockey, hem estat en diferents vegades a Divisió d'Honor, waterpolo, femení sobretot, que hem estat a Divisió d'Honor, el rugby actualment femení també estem a Divisió d'Honor, l'atletisme han sortit molt bons atletes, halterofília hem tingut olímpics i tot, inclús ara tenim campions d'Espanya i d'Europa, tots en major o en menor mesura, tots han tingut molts èxits. D'aquesta manera, el que es crea com a grup excursionista ha esdevingut el club de referència gironí en l'àmbit esportiu dedicat a l'esport base i amateur. Perquè aquí l'empipat o el molest o el volent dels equips petits o de províncies és que potser els emporten els grossos. Nosaltres fem la feina de base i quan tenim gent que despunta és lògic que també és lògic i natural que se'n vagin equips en els quals poden poder tenir un recorregut esportiu i poder professional més acurat que pas el poden tenir aquí. Tot i això, ha incorporat al club temes culturals i projectes de ciutat, adaptant-se a les necessitats de cada moment de la societat gironina. Bé, a part de fer esports i tenir seccions esportives, també fem esdeveniments socioculturals, com per exemple la Festa del Pedal, que fem una festa popular adreçada a tots, socis, no socis i ciutadans de la ciutat, que es fa una volta per les comarques de Girona, juntament amb la popular adaptada i una més competitiva, que és la Rockbook, que es puja una muntanya per aquí a la zona de les Gavarres. El GEC està pensat que sigui un punt de trobada per la ciutat, pels socis i pels no socis. Per això la necessitat de fer aquests esdeveniments socioculturals que estan adreçats tant a no socis i a socis, i sobretot a través dels complexos esportius, Sant Narcís, Sant Ponç Palau, fins i tot el refugi que disposa el GEC a Sant Miquel de Falgàs. Volem que aquests siguin els centres d'unió per poder potenciar aquestes relacions socials entre esportistes, pares, nens i la gent de la ciutat. Amb tot, i a punt de fer els 100 anys des que es va inaugurar, el GEC ha esdevingut un dels motors socials i culturals de la ciutat. Nosaltres el que volem és continuar formant part de l'entramat social d'aquesta ciutat, de Girona, i sobretot oferir tot un ventall d'activitats esportives, culturals i lúdiques a la nostra societat gironina. Per tant, continuem treballant en aquesta línia, els temps són complicats, són difícils, però estem esmerçant tots els esforços, la junta directiva, els treballadors, els voluntaris, els socis, per tirar endavant aquesta històrica entitat que és la que jo m'honoro en presidir.